què passaria si els animals poguessin xerrar com els humans? Serien bons amics? Més encara? Xerrarien tot el temps? I farien una escola per animals? I què passaria si els peixos no sapiguessin nedar? Com ho farien? Què necessitarien? Estarien tot el temps davall l'aigua? I què passaria si poguessin tenir animals molt, molt grossos a casa nostra? Quin animal tindries? Un elefant? Una ballona? Una girafa? I on el tindries? I què li donaries de menjar? Què passaria si les serps tinguessin cames? Quantes en tindrien? 7, com la iaia Corema. Què passaria si les gallines no posassin ous? Doncs sortirien els pollets. Com farien les coques? I què passaria si els lleons no tinguessin dents? Ja no farien tanta por? Encara serien els reis de la selva? Què menjarien? I què passaria si els mens i les vaques fessin llet amb xocolata? Farien formatge de xocolata? I els iogurts? Ara imagina't què passaria si els elefants fossin petits, petits, petits. Com serien les seves potades? Viurien a la selva? I ara imagina't què passaria si els pingüins i les foques tinguessin fred. Podrien fer foc al Pol Nord? Haurien de viure a un altre lloc? O s'abastirien? I què passaria si els ocells, aquests que volen, poguessin volar, però molt lluny, molt lluny, molt lluny, poguessin anar a l'espai? I aquestes i altres preguntes són les que t'han fet avui. I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una rialla t'hi haurà quedat.